L'equip aleví de la zona esportiva rural Vandellòs-Pratip va assistir el cap de setmana passat a la trobada nacional d'esports d'associació celebrada a Lloret de Mar. Aquesta trobada es realitza com a cloenda dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya i hi van participar els millors equips de Catalunya de cada esport en categoria aleví. Així, la trobada va comptar amb equips de futbol sala, futbol 7, bàsquet i voleibol de tota Catalunya, tant en categoria masculina com femenina. L'AZER Vandellòs-Pratdip va participar en la secció de futbol sala per la seva condició de subcampió del Camp de Tarragona. L'equip va jugar contra el representant de Girona, que era de Santa Coloma de Farners, el de les comarques de Barcelona, que era el Col·legi Cultural de Badalona, i el representant de Lleida, que era el Col·legi Claver. En aquestes tres trobades van guanyar un partit i van perdre els altres dos. Aquesta trobada té un caire no competitiu i tots els esportistes tenen una medalla de record per haver-hi assistit.